avorriment. Ja veus. Vosaltres no esteu cansades de veure els xics jugar al futbol? I si els preguntem si podem jugar amb ells? Ei, xics, podem jugar amb vosaltres? Jo. Odi, Wilson, Hugo, Florit. Yacer. No. Un equip només de xiquetes! Sí? Ei, xiques, voleu jugar un partit de futbol contra els xics? Un partit de futbol contra els xics? Sí! Hey! Ei, xics! S'atreviu a jugar un partit contra nosaltres? M'he adormit. Estava tenint un somni superestrany. Era un somni supermasclista. Sí? Què has somiat? He somiat que només els xics jugaven a futbol. Després les xiques volien jugar, però els xics les discriminaven. Buah, quin horror! Un malson increïble. Pues jo un dia va somiar que només feien futbol de xics a la tele. Aleshores, només els xics eren famosos i feien anuncis. Sí, un tal Cristiano o Messi, algo així. Tot o metge, xiques famoses ni una. Mare meua, quins somnis més cruels! I tu? Encara creus que les xiques no poden jugar al futbol? Desperta!